la meva gran família, la meva gran casa, i és el lloc on atenem a persones, és l'entitat on atenem a persones des dels 3 anys fins a la vellesa, amb persones amb discapacitat. És un gran grup i hi ha tot tipus de serveis per atendre a les persones amb discapacitat al llarg de tota la vida. L'escola és un gran servei dintre també d'Esproseat i és un servei on s'atenen a alumnes, on s'atenen a nens i a infants més adolescents i joves, dels 3 als 21 anys, i és un lloc on podem atendre tot el que necessiten aquests joves, aquests infants, aquests adolescents durant aquest període més educatiu i poder-los donar eines per poder continuar evolucionant al llarg de la seva vida. Doncs el grup Esproseat jo crec que té una gran perspectiva de cara a un futur i crec que ens posicionarem en l'entitat del tercer sector més important de Catalunya. Aquest seria el projecte on veig jo Esproseat en el futur.